Per aquest tram de la TP-2039, entre el cementiri del Catllà i la Nacional 340 a Tarragona, hi passen diàriament prop de 2.200 vehicles. Ara la Diputació de Tarragona intervindrà en aquesta zona que comprèn un traçat de 4,2 quilòmetres. Les obres de condicionament consistiran en l'eixamplament de la via, que passarà a tenir més amplada, deixant els dos carrils de circulació amb 3 metres cadascun i vorals d'un metre. En aquest sentit, també s'eixamplarà l'estructura sobre el torrent Mas de la Creui. A banda, es farà una millora del drenatge de la via i s'instal·laran i milloraran els elements de seguretat viària. Amb l'objectiu de regular el trànsit i millorar la seguretat en aquest tram, també es preveu la construcció de 3 rotondes. La primera per millorar l'accés a les urbanitzacions de Llevantina i Boscos de Tarragona, una segona a l'accés de Monars i una tercera a la intersecció al cementiri del Catllà. La idea és que durant aquest any pugui estar el projecte adjudicat, les obres licitades per al 2021, i després hi ha un any i mig d'execució d'obra, per tant l'obra hauria d'estar acabada cap a el primer semestre, finals del primer semestre del 2022. És una de les grans obres. Aquest projecte té una inversió de més de 5.147.000 euros. L'ENS supramunicipal intervindrà en aquesta via per l'alt índex de sinistralitat i pel seu important ús.